La vicepresidenta del govern, Maria Teresa Fernández de la Vega, visitarà el divendres Xàtiva per assistir a un acte dels socialistes que pretén ser un homenatge als regidors dels 30 anys de democràcia. Després de l'acte, que han estat preparant des de fa 2 mesos, s'oferirà un sopar al Palaciet. Els socialistes diuen que van estar pensant en De la Vega perquè és un personatge molt vinculat a Xàtiva i el fet de que li demanaren la seva assistència amb antelació ha fet que no s'hagi pogut negar. Però així no acaben les iniciatives del PSOE per a celebrar els 30 anys de democràcia, ja que pensen demanar que es posi en un carrer el nom del 3 d'abril i que celebre oficialment en l'Ajuntament una jornada de portes obertes i altres actes institucionals. Comprendereu que m'emocione el privilegi